El meu instrument és l'escallòfon, que es tracta d'una fusta prima on hi ha enganxades 7 fustes gruixudes i que hi penja un escallarit. És de la família de la percussió i de la subfamília del so determinat. Per fer un escallòfon necessitem una fusta prima, una fusta gruixuda, un tornavís, un martell, unes aliquetes, paper de vidre, una barrina, una llima, amb claus de ganxo, claus, escallarins i un xerrac. I per fer la baqueta necessitem un pal i llana. Per fer l'escallòfon, primer de tot, hem d'agafar la fusta gruixuda i tallar-la en 7 talls de 6 cm, com aquests d'aquí, i enganxar-los a la fusta prima amb claus, com aquest que ja tinc clavat. Ara hem de clavar les fustes gruixudes a la fusta prima amb els claus i el martell, com aquesta que ja us he ensenyat abans. Un cop envernissat, cargolem els ganxos a les fustes gruixudes que hem clavat abans, on hi penjaran els escallarins. Un cop cargolats els ganxos, posem els escallarins. I perquè no caiguin, els apretem amb unes alicates. Ara ja tenim l'escallòfon a punt. Només ens falta fer la baqueta, que es tracta d'anar embolicant la llana al voltant del fil fins que ens quedi una bola. Ara ja tenim l'escallòfon i la baqueta acabats definitivament. El so es produeix quan piquem amb la baqueta l'escallarit. Adeu!